Dono la paraula al senyor Joan Eras Costa. Bona tarda. En nom de l'Associació Catalana per la Integració del CEC, us agraïm el fet d'haver-nos convidat a participar en una comissió del Parlament que per nosaltres, en aquest cas, és la segona vegada, ja que l'any 2004 vam tenir l'oportunitat de fer-ho, en aquell moment per promoure una proposició de llei en defensa del sistema Braille com a codi de lectura específic per persones cegues. Nosaltres som una entitat petita que vam néixer fa més de 20 anys i que la nostra vida com a entitat de base, que no presta serveis però que sí que treballa activament per la defensa de la integració de les persones cegues, està molt lligada amb la llei d'accessibilitat i amb el codi que avui encara és vigent i que esperem que per poc temps, perquè la nova llei i el nou codi entrin en funcionament aviat. Vam néixer l'any 92, l'any 91, quan la llei s'estava fent, nosaltres ja estàvem treballant en aquestes qüestions, vam seguir molt de prop el codi i el decret del 95 i vam participar molt activament ja des d'aleshores amb la reflexió sobre el que havia de ser la millora d'aquesta llei i d'aquest codi d'accessibilitat. Vam participar molt activament en els esborranys que avui de moment estan al calaix i que esperem que ben de seguida tornin a tenir la llum i una llum forta i viva per guiar l'accessibilitat d'aquest país els propers anys. Com a entitat, valorem positivament la redacció actual d'aquesta llei perquè considerem que obre camins, obre perspectives de futur, que això és el que una llei d'aquest tipus ha de determinar, malgrat que pel nostre gust ens hauria agradat que tot el que fa referència a l'accessibilitat cultural tingués un pes més fort. Si nosaltres llegim la Convenció de les Nacions Unides sobre la discapacitat, ja especifica en el seu article 30 la necessitat de garantir l'accessibilitat a la cultura com un element fonamental de tota societat. Aquí, en la sessió anterior de compareixences, es va comentar que l'accessibilitat cultural podria entendre's i hauríem d'entendre-la com una quarta pota d'un estat del benestar, d'una societat que realment vulgui construir-se sobre pilars d'autèntica democràcia. A la llei no hi és aquesta referència explícita i en aquest sentit nosaltres formulem una de les primeres nostres esmenes per intentar cobrir aquest buit. Sigui com sigui, valorem però positivament aquesta llei, com deia, i nosaltres com a entitat l'avalarem sempre que considerem que és molt important dues condicions, sempre que es tinguin en compte dues qüestions. En primer lloc, que s'incorporin algunes de les esmenes que hem proposat, evidentment nosaltres com a entitat, per això estem aquí, però també moltes de les altres entitats que han comparegut aquí, que crec que aporten dins un marc legal general, que és una llei, aporten una certa concreció, un cert disseny del paisatge del que ha de ser l'accessibilitat els propers 10-15 anys. I en segon lloc, també avalarem aquesta llei amb el compromís, si hi ha un compromís ferm, que el desenvolupament amb el codi d'accessibilitat sigui realment en un termini breu. Si aquest desenvolupament de la llei amb un codi es dilata en el temps, la seva força, la seva energia, la seva realitat es veurà molt minvada. En aquest sentit, doncs, i sent conscients que les coses, les esmenes, les reflexions que nosaltres presentem van tenir també l'aval de l'Associació Discapacitat Visual Catalunya, als quals agraïm i també la seva presència aquí, com van dir en la seva compareixença, i que pensem que sintonitzen perfectament amb el que altres entitats de persones amb discapacitat visual o de persones amb discapacitat sensorial han expressat des d'aquests micròfons, considerem que no són unes esmenes que canviïn substancialment ni que aportin grans modificacions al redactat actual, sinó que puntualitzen en la línia que nosaltres considerem necessària. En aquest sentit, no faré una lectura extensa, no té cap sentit. En el dossier que vostès tenen, el primer full correspon a les esmenes que nosaltres hem presentat i que amb la pràctica totalitat de les forces polítiques hem tingut l'oportunitat de comentar. Simplement la recordaré per poder presentar-les i per poder d'alguna manera justificar el per què per nosaltres són tan importants. El primer bloc fa referència a la importància, com dèiem fa una estona, d'introduir en l'article 35 un punt que demani que els equipaments culturals realitzin un pla d'accessibilitat als continguts. Per suplir aquella mancança que dèiem, que la Convenció sí que preveu i que de moment la llei no preveu, nosaltres pensem que la cultura requereix un esforç, una validació des de la llei més important.
L'accessibilitat a la cultura a Catalunya, des de principis dels 90, ha viscut experiències importants. No faré una llista, però sí que m'agradaria citar aquí, i a nivell d'homenatge, a nosaltres sempre ens agrada fer-ho, a la gent que va començar a fer coses importants. El Museu d'Art de Girona, a principis dels 90, va fer una experiència d'accessibilitat per a persones cegues digna d'admiració. Després es van realitzar un seguit de maquetes a monuments fonamentals del país, la Seu Vella de Lleida, Sant Cugat i la Bertran, que són també un exemple de garantia de l'accessibilitat de monuments in situ. No cal dir que també, a meitats dels 90, el Teatre Nacional de Catalunya va començar a incorporar sessions d'audiodescripció. A principis dels anys 2000, de la dècada dels 2000, hi va haver iniciatives en biblioteques de dotar-les d'equipaments tiflotecnològics perquè les persones cegues puguem accedir amb més plenitud als continguts. Hi va haver, sens dubte, cal fer referència al fòrum del 2004, que més enllà d'altres consideracions va ser un exemple d'accessibilitat a la cultura. També després hi ha hagut experiències molt potents com la Pedrera, com l'Esmirada Tàctil de la Diputació i més recentment la Fundació Miró, el Teatre Lliure de Gràcia amb programes de Brall demà, amb espectacles de teatre infantil, etc. Demà alguns assistirem a una presentació d'equipaments i de serveis i de recursos en una biblioteca de Barcelona per persones cegues. Interessantíssim, interessantíssim. I en el Centre Cultural del Born no ho hem vist, però ens han dit que també hi ha mesures previstes. Això demana que la realitat i el que diu la Convenció posi una mica més d'èmfasi en la qüestió de la cultura. Per això proposem que es facin aquests plans d'accessibilitat dels continguts. Al segon document que tenen al dossier hi ha un exemple que nosaltres hem elaborat del que voldria dir un pla d'accessibilitat als continguts culturals. El poden mirar, el poden llegir i veuran sobretot que és un document àgil, un document de treball. No es tracta de fer declaracions d'intencions, ni de fer grans coses, sinó de plantejar-se cada equipament cultural, un museu, un teatre, una biblioteca, un espai natural, què ofereixen al públic, quins recursos tenen i quines mesures d'accessibilitat poden prendre, poden anar realitzant i desenvolupant perquè la cosa millori. En aquest sentit, jo damunt de la taula tinc, per exemple, a nivell de reproduccions, una reproducció de la Torre de Pisa, petita, molt bonica, que això a una persona cega, si la pot tocar, ara estem aquí, però la Pisa al costat de la Real et dona una indicació meravellosa del que hi ha. Passejar-te després, si es pot, que em sembla que ara no es pot, pel monument, doncs, havent-lo tocat, havent-lo conegut directament, dona molta més informació. Són mesures com, damunt de la taula, hi ensenyo algunes làmines en relleu, reproduccions en relleu, que aleshores tocant amb el tacte, són quadres, pintures, en fi, coses després si volen ho poden mirar més atentament. Tot això es pot regular i concretar en un document. Aquest document ha de donar aquestes línies de treball i implicar a tot l'equip humà que treballa en l'equipament cultural perquè l'accessibilitat a la cultura sigui una realitat. Aquest seria, doncs, un primer gran bloc dels nostres plantejaments per millorar això, per millorar la redacció de la llei en l'estat actual. El segon bloc seria el de les condicions d'accessibilitat als productes. Nosaltres demanem que l'etiquetat, que la informació etiquetada dels productes, sobretot especificant aquells productes perillosos i alimentaris, ens permetin identificar-los per evitar riscos, per evitar possibles problemes realment seriosos. Ja hi ha també productes que venen etiquetats, però n'hi ha d'altres que no. Si em permeten, un exemple. Aquí he portat i ensenyo 3 pots, que tenen una textura alguns molt similars, i que aquest estiu, va ser molt curiós perquè estava a la platja i la meva cunyada em diu: què t'estàs posant? Jo em pensava que era una crema solar que havia agafat de casa que tenia per allà de l'any passat, i resulta que és un repel·lent de mosquits. El seu pot, si el veuen, el toquen, la seva forma, fins i tot la seva olor, perquè no és un repel·lent de mosquits aquells que fa tanta pudor, diguem-ne, doncs es presta a confusió. Pot ser una anècdota, però és un perill. Evitable, perfectíssimament. Sànex, etiqueta, envasos d'aquestes característiques amb sistema Braille. Tan senzill com això. Nosaltres pensem que la llei ha de, en tot cas, concretar aquest punt, aquesta prioritat per evitar
aquests possibles riscos. Som conscients que una regulació profunda de l'etiquetatge en braille requeriria una normativa de caràcter europeu. També des d'aquí animo a les diverses forces polítiques i amb els seus referents europeus a moure aquesta qüestió. Som conscients, tal com ha passat amb la directiva que regula l'etiquetatge de productes farmacèutics, per la qual cosa la majoria avui estan etiquetats, però sí que pensem que la llei catalana hauria de fer referència, hauria de donar pistes en el sentit de trobar solucions pràctiques i adaptades a cada necessitat i amb la viabilitat que requereixin. Un tercer àmbit, un tercer bloc que aquí us plantejàvem era la qüestió de la relació amb les administracions. Volíem afegir en aquest tercer bloc l'especificitat també que el braille, la lletra ampliada i els sistemes tecnològics figurin en el cos de la llei com a recursos necessaris perquè les persones cegues i amb baixa visió puguem relacionar-nos amb l'administració de forma directa i de forma autònoma. També ho diu això el cos de la Convenció de les Nacions Unides en l'article 21. També és interessant. En aquest cas estem pensant en qüestions com algunes que ja existeixen, amb carnets, que ara us portava, ja no sé on l'he deixat, aquí, els carnets, per exemple, la targeta sanitària, que ja sí que incorpora la identificació i el número en sistema braille. Aquesta també és una consecució de la qual nosaltres n'estem molt satisfets i que fa 2 o 3 anys va sortir, 3 crec ja recordar, des d'aquest Parlament. A demanda, les persones cegues podem disposar d'una targeta braille amb la qual cosa tu saps quina és, saps el teu número o teu o d'algun familiar que tinguis al teu càrrec. La targeta de discapacitat també surt, en aquest cas, només amb el número d'identificació i no amb cap altre element que la pugui identificar. Bé, pensem que és important donar un marc que això ho estimuli, ho esperoni, doni suport a aquesta realitat i permeti també que documents bàsics, com per exemple notificacions en un determinat moment de drets i deures quan estàs posant una denúncia, per exemple, per què no se les poden proporcionar en sistema braille? Seria tan senzill com això. I també garantir d'una forma molt clara que la comunicació amb l'administració, que cada vegada més és online, sigui realment accessible. Les mancances d'accessibilitat via webs són realment profundes avui amb les nostres administracions. Estic parlant de la Generalitat, administracions locals. Seria, doncs, donar una prioritat, un pas per treballar en aquesta direcció. El quart element seria una qüestió, si voleu, més puntual, que seria l'intentar prioritzar l'acompanyament en les grans superfícies, que és el lloc on probablement les persones cegues necessitem una mica més d'ajuda, una mica més no, ajuda, acompanyament, per poder realitzar la compra d'una forma autònoma i directa. De vegades hem estat, diguem-ne, supeditats a la voluntat d'alguns treballadors que ho intenten, però cada vegada els propis directius de l'empresa els hi neguen fer aquest servei. Caldria, doncs, marcar aquesta regularització de prioritzar en aquest sentit. En el cinquè, parlaríem també de la qüestió de la... El cinquè. Ai, l'hem perdut aquí, perdó. Seria plantejar la relació amb empreses subministradores de serveis que en aquest cas sí que pensem que també haurien de garantir la lletra ampliada, en braille, la lletra ampliada en els seus serveis, en la seva oferta de serveis, perquè la nostra relació de consumidors pugui ser també equiparable als altres consumidors i autònoma. En aquest sentit, per exemple, hi ha entitats com Aigües de Barcelona que ja envien la seva pròpia factura, l'envien directament en braille, grapada amb tinta, amb ampliació i en braille. Per tant, són bones pràctiques que cal que la nostra llei reculli. Una qüestió de matís, que seria, en el cas de serveis, eliminar, com dèiem, la referència al CISESCAU en la progressiva incorporació de sistemes d'audiodescripció en els mitjans de comunicació, perquè ja entenem que si és progressiva no necessàriament cal aquest CISESCAU. I finalment,
en els últims apartats, en el que seria la relació en referència al Consell de Promoció de l'Accessibilitat, bé, nosaltres sí que ens agradaria fer uns petits matisos que obrissin la porta també a la col·laboració i la participació d'aquelles entitats que a la Catalunya d'avui existim de forma plural en l'àmbit de les persones amb discapacitat visual. Per tant, més que la idea d'agrupar, pensem que seria millor posar, en aquest cas, representar, fer portaveus de diverses visions que, en el fons, totes des d'una coincidència molt gran en molts aspectes, però sí que la pluralitat d'entitats permet una mica donar aquesta riquesa que a Catalunya avui tenim com a moviment associatiu. En definitiva, doncs, perquè crec que el temps s'està acabant, sí, no? És així? Doncs, en definitiva, nosaltres com a entitat valorem positivament aquesta llei, esperem i desitgem que avanci amb tota la rapidesa que calgui, que el tràmit permet, i que sobretot el codi que la desplegui arribi ben aviat, s'aprofiti tota la feina que ja s'ha fet i que arribi aviat. En aquest sentit, nosaltres estem esperançats i com a entitat oferim la nostra col·laboració per seguir treballant en tot allò que es consideri oportú per millorar l'accessibilitat en general de les persones amb discapacitat a Catalunya. Moltes gràcies, senyor Eras.